El tren del ciment que uneix la Pobla de Lillet i Castellar de Nuc s'ha consolidat com un dels grans atractius turístics del Berguedà i cada temporada el servei l'utilitzen més persones. Actualment ja han utilitzat aquesta línia 10.000 persones i s'espera arribar als més de 20.000 viatgers i acostar-se al rècord assolit l'any 2010, quan es van comptabilitzar 25.000 usuaris. A partir de l'any 2005, Ferrocarrils de la Generalitat va recuperar un traçat de la línia, concretament aquests 3,5 quilòmetres que us deia, i any rere any hem anat treballant per potenciar aquests paquets, i en aquests moments molt contents. L'any 2010 vam batre rècord de visitants, al voltant de 25.000 visitants vàrem tenir. Aquest any la previsió també és similar, contents perquè ja en portem uns 10.000 viatgers en l'època que estem, per tant que estem molt contents, treballant a nivell de la nostra pàgina web, a nivell de xarxes socials, i evidentment cada dia ens visiten més, ens coneixen a la comarca, i contents de tenir aquesta línia i poder-la potenciar. Aquest mes d'agost el tren turístic incorpora una novetat. El viatge normal que va de l'estació Museu als Jardins Artigues i al Museu del Ciment del Clot del Moro a Castellar de Nuc, s'han d'afegir diverses activitats lúdiques, com els inflables per als nens, les passejades amb ponis de 15 minuts de duració i la locomotora interactiva, on petits i grans podran veure com treballaven els antics maquinistes d'aquesta línia. La nova proposta només funcionarà a l'agost i tindrà un preu afegit de 8 euros. Una de les novetats a destacar aquest any també és que a l'estació de dalt del Museu de Castellar de Nuc hi trobem, farem activitats lúdiques, tindrem inflables pels nens, passejades amb ponis. A part, hi ha una locomotora que és interactiva, per tant, que tu puges a aquesta locomotora i et pots fer la idea de com treballaven antigament, no? Des de xiular el pitu, des de com anaven vestits, i és un dels atractius turístics que també hem potenciat aquest any. Això sí que no està inclòs en el que és el mateix bitllet de lo que seria el tren del ciment, té un suplement d'uns 8 euros. El tren turístic de l'Alt Berguedà transcorre per la línia que històricament unia l'antiga fàbrica de ciment Aslan de Castellar de Nuc amb Guardiola de Berguedà, des d'on partia la línia del ferrocarril de Via Estreta cap a Berga i Manresa. El trajecte dura aproximadament 20 minuts. El realitza una locomotora dièsel amb 4 cotxes que tenen una capacitat per a 25 viatgers cadascun i només està obert de l'1 d'abril fins al 15 de novembre.